invent que evita que els satèl·lits jubilats siguin brossa espacial durant anys. Una vela per frenar i no per agafar més impuls. Aquest és el mecanisme que un equip canadenc ha aconseguit desplegar en un petit satèl·lit. L'operació forma part d'un programa per accelerar l'entrada a l'atmosfera de satèl·lits fora d'ús perquè així es destrueixin abans. L'operació l'ha dut a terme l'Space Flight Laboratory, un ens de l'Institut d'Estudis Aeroespacials de la Universitat de Toronto. El nanosatèl·lit, anomenat Canik-7, tenia unes dimensions de 10 x 10 x 34 cm i pesava 3,5 kg. S'havia posat en òrbita al setembre del 2016 amb dues missions: fer comprovacions per crear un sistema d'alerta d'aeronaus i assajar el desplegament de les veles. Al maig del 2017 es van desplegar 4 veles d'un metre quadrat cadascuna. Al cap de 5 anys, aquest mes de maig, el satèl·lit es va incendiar pel fregament amb l'atmosfera. Sense el fre que significava la vela, hauria continuat en òrbita 178 anys més fins a baixar prou perquè es produís aquest incendi final. Twitter estrena Notes, una nova funció per a qui necessita més de 280 caràcters. Hi ha usuaris de Twitter per a qui els 280 caràcters es fan curts. La solució per saltar-se el límit de text, fins ara, passava per tres alternatives: publicar el tuit amb un enllaç a una pàgina externa que inclogui un article, fer una captura de pantalla des d'una altra aplicació o començar un fil on encabir tot el que es vol dir tuit rere tuit. Twitter acaba de presentar una quarta opció, les notes. Twitter l'ha presentat oficialment en un fil com una nova manera d'escriure més enllà dels 280 caràcters a Twitter i de presentar els textos, enriquits amb imatges, negretes i gifs, com si es tractés d'un article de llarg format clàssic. De fet, aquesta nova opció és un tret a la línia de flotació a les plataformes que ofereixen el mateix servei però des de fora, com és el cas de Medium, la que fins ara era l'alternativa més habitual per oferir textos llargs des de Twitter. La voluntat és donar un nou espai per escriure més sense obligar l'usuari a sortir fora de l'aplicació i, de passada, retenir aquella audiència que havia de marxar a altres pàgines web per fer una lectura més pausada i profunda. Lenovo tria Barcelona per dissenyar xips europeus i eines per a la medicina de precisió. L'empresa de material informàtic Lenovo invertirà 7 milions d'euros en els pròxims 3 anys al Centre Nacional de Supercomputació per avançar en la investigació de noves tecnologies en supercomputació, en la que serà la inversió més alta que la companyia ha fet mai a l'Estat. El director del BSC CNS, Mateo Valero, i el vicepresident executiu de Lenovo i president de Lenovo Infrastructure Solutions Group, Kirk Sloan, han signat el conveni aquest dilluns a la tarda al Centre de Supercomputació davant dels mitjans de comunicació. L'objectiu és avançar en el disseny i el desenvolupament de xips europeus de codi obert i la creació de nous supercomputadors i centres de dades energèticament sostenibles amb menys cost i amb sistemes més potents, flexibles i robustos. També millorar la medicina de precisió mitjançant l'ús de la supercomputació i generar nous tractaments contra malalties com el càncer. La inversió de la companyia xinesa s'emmarca en la seva aposta per Europa, conjuntament amb la nova fàbrica d'Hongria i el Centre d'Investigació d'Alemanya. Els consumidors aposten per Filmin. Segons una enquesta elaborada per l'Organització de Consumidors i Usuaris, Filmin és la plataforma més ben valorada pels usuaris. En concret, la plataforma catalana ha obtingut 77 de 100 punts i se situa per davant d'opcions com Netflix, Disney Plus i Amazon Prime Video. Els enquestats han destacat de Filmin la seva especialització en continguts alternatius i d'autor, sobretot de creadors europeus, i un catàleg ampli amb més de 15.000 títols. A més, han remarcat l'acord tancat amb eBiblio, que posa a l'abast dels subscriptors un servei públic de préstec de llibres i material audiovisual. Un altre dels elements a favor de Filmin és el preu, 7,99 euros mensuals, per sota dels seus competidors, al qual cal sumar-hi un cost addicional per a títols especials o acabat d'arribar a la plataforma.